Hola a tothom, som Pati Blau Llibres, de Cornellà de Llobregat i estem aquí a la Fira Literal Virtual en aquest Radical December per presentar-vos un parell de títols que segur que us agradaran. Hola, jo sóc la Susana i us porto El càstig de Guillem Sala, publicat per l'Altra Editorial. Bé, és un llibre que, bueno, és d'aquests que no us podeu deixar perdre. A partir del personatge de la Sandra, una professora d'institut, doncs descobrim tota una galeria de personatges molt, bueno, també molt propers, molt que podem reconèixer amb molta gent que coneixem. És un llibre molt, molt àgil, no? De lectura, molt trepidant, d'aquests que t'enganxen i tu vas amb ells de seguida, que a més té girs dels personatges que no t'esperes, no? També. Com està escrit, amb, bé, és un llibre d'aquests que de lectura, bueno, jo ho heu dit al principi, doncs de lectura obligada, jo crec. O, bé, no us vull desvetllar molta més cosa perquè són d'aquests llibres que a més has d'anar descobrint amb els personatges, amb ells anar fent la vida, no? Diguéssim. I res, que espero que si els llegiu, si el llegiu, que us agradi. I ara la Sèrio us presentarà una altra cosa que us ha important. Gràcies. Ja torno a ser aquí. Doncs jo us vinc a presentar La Condesa Sangrienta, escrit per Alejandra Pizarnik, una meravellosa escriptora, i a més aquesta edició de Libros del Zorro Rojo està il·lustrada per Santiago Caruso. Veureu que tant la història de la Condesa Sangrienta, que està inspirada amb la Condesa Báthory, com les il·lustracions casen molt bé perquè tant la Alejandra Pizarnik ha sabut retractar d'una manera molt sanguinària, també podríem dir, com se sentia aquesta comtessa amb tota la seva, el seu món interior, per què feia el que feia. I el Santiago, per una altra banda, ha sabut doncs, caracteritzar tots aquests sentiments i els fets reals que van ocórrer amb aquest personatge tan interessant. I ja està, fins aquí la nostra presentació. Esperem que gaudiu molt dels llibres i que tingueu molt bon Radical December. Ciao, ciao.